El Consell Comarcal del Baix Empordà ha impulsat la xarxa Trama, que agrupa des de pagesos i pescadors fins al personal d'administració que intervé en l'engranatge agroalimentari d'aquesta comarca. Quins són els reptes d'aquesta xarxa, Xavier Martí, company de Televisió Costa Brava? Doncs donar visibilitat al sector local, al productor local, i trencar els estereotips que hi ha sobre ells. La xarxa Trama, que és com el paraigua que agrupa tot el sector, des de la producció fins a la venda final. Avui estem a la confraria de pescadors de Palamós per parlar del peix fresc. Com veieu, ara no hi ha ningú, perquè òbviament, doncs, al tractar-se de peix fresc, la cosa ha d'anar molt ràpida i estan recollint. Però abans de parlar amb els productors, parlem amb en Francesc Galí, del Consell Comarcal del Baix Empordà, perquè ens expliqui què és això de la xarxa de Tràmac. Bona tarda, Francesc. Bona tarda. La xarxa Tràmac es tracta d'impulsar totes les empreses agroalimentàries del Baix Empordà. Creiem des del Consell que és un sector bàsic important per després totes les cadenes, pel turisme, pels sorts de serveis, les hem d'apoyar. I bàsicament treballem tres eixos. L'innovació, que partim de la base de tenir una forta tradició a l'Empordà i podem innovar. La sostenibilitat, entenem la sostenibilitat tant econòmica, ambiental, però alhora també social, perquè els treballadors que treballen al sector treballin bé i puguin tenir un treball digne. I després el tema de pesquer, que som una comarca del Baix Empordà, és un territori pesquer, i per això ens hem de reivindicar i mimar, tal com fem amb els pagesos. Doncs anem a parlar precisament amb els protagonistes. Moltes gràcies, Francesc. Aquí tenim el lloc on es fa, doncs, la subhasta del peix. Anem a parlar, dèiem, amb la gent que treballa des d'aquesta xarxa Tràmac. Tenim amb nosaltres la Cristina Manyes, que és la gerent de la confraria de pescadors, i Antoni Albalat, que ara arribava per aquí, que és, doncs, pescador. Cristina, com treballeu amb aquesta xarxa Tràmac? Pues molt bé, estem treballant amb diferents projectes, i en concret pues estem amb un projecte que es diu Baix Empordà Territori Pesquer, i pues estan treballant amb molts projectes de dinamització del sector i de buscar estratègies, doncs, per poder comercialitzar millor i sobretot pues donar visibilitat en el sector, que és una part molt important que és necessària, pues, per al desenvolupament econòmic, doncs, de tots els pescadors, peixaters i tots els agents vinculats, pues, amb el peix. Toni, en aquest cas la importància seria de reivindicar aquest peix de proximitat que vosaltres anomeneu peix de llotja. Exacte, hem de tindre en compte que, bueno, el peix de llotja es caracteritza perquè és peix del dia, no és peix que hagi vingut d'altres indrets, llunyans, sinó que és peix que es desembarca cada tarda al nostre port, subhasta la nostra llotja, és un peix, una frescor màxima i una qualitat inigualable. Moltes gràcies, Cristina i Toni. I ara el punt final, que la tenim aquí dalt, que és, hem parlat, doncs, de l'administració, del que seria la producció, i finalment el punt final, que és la venda en el consumidor. Montse Bordes, peixatera de Peixos Pilar. Hola, bona tarda. Bona tarda. Quin és el teu paper en tota aquesta xarxa? Pues realment el meu paper és vendre el peix i donar-los un servei als clients, explicar-los com poden fer les coses, com poden cuinar, la manera que poden fer una festa, dirigir-los una mica com poden solucionar totes les coses perquè un àpat els hi surti la mar de bé. I aquests consumidors i consumidores, lògicament tu ets la cara, no? La cara final de tota una feina que hi ha hagut fins aquí. Aquests consumidors i consumidores pregunten moltes coses, demanen recomanacions. Sí, per norma la gent que te ve a comprar sempre el que vol més és que li preparis el peix de tal manera que ells el tinguin la menys feina possible per poder-lo menjar amb forquilla i gabinet, sense tindre que tocar-lo amb els dits, fora que no sigui la gamba, que és el primer ordeal d'aquest port. Però llavors te demanen que la manera de consumir el peix, com ho han de fer-ho, si a la planxa, fregit, al forn, tu els hi expliques una mica com ho poden fer-ho i dirigir-ho tot. Llavors ells, si tu ho has fet bé, doncs la gent sempre està contenta i després sempre te torna i te dona les gràcies per el que els has dit, de la manera que els has cuinat. Dóna'm una receta, apunta-m'ho, fes-m'ho d'aquesta manera. Oi, quina salsa has fet per això, quina o altra, com ho podem fer-ho? Dirigir-los una mica sempre amb la part final, que és la taula. La taula és el més important i el que més ens agrada a tots, no? Moltes gràcies. Doncs bé, els consumidors sovint busquem les 3B, bo, bonic i barat, però en aquest cas també hi podríem afegir la S de sostenible i la L de local, dues lletres que sovint volen dir el mateix.
Molt ben dit. I m'ha agradat també el que has dit de la metàfora del paraigües. Me l'imagino això amb dibuixets de peix i d'altres productes de proximitat. Vinga, Martí, que vagi molt bé, ens veiem.